Cardedeu amb l'Art Vigent ens va preparar una activitat per poder conèixer els sentiments que hi ha amagats darrere de l'autor de l'exposició Ímbric. Pep Duran ens va ensenyar què hi havia darrere d'aquests quadres i el perquè de moltes figures. Al costat de Pep Duran podíem trobar la comissària de Cardedeu amb l'Art Vigent, Anna Estany, i també trobàvem els germans Castell. Els projectes, evidentment, neixen d'un concepte, d'una idea, no? En aquest cas, em van convidar l'Anna Estany, que és la comissària, i el museu, a fer un treball aquí, i em va semblar que com els germans Castells, que són els que ens construeixen nosaltres les escenografies quan fem teatre, viuen a Cardedeu i tenen el taller, era molt interessant que d'alguna manera s'imbriqués un treball seu amb els treballs meus. O sigui que l'exposició començava per aquí, en un lloc de la sala del museu, ells han fet una intervenció pictòrica amb una sèrie de materials i una sèrie d'històries a la manera o interpretació del que jo he fet aquí. I això ens semblava que era molt maco, no per fer els homenatges als castells, que també, sinó perquè ens semblava que juntar dos treballs, de dues maneres de treballar, dos artistes, era maco i interessant en un museu local com aquest. El públic va poder preguntar tots els dubtes que tenien sobre les obres de l'autor. Aquesta exposició tancarà el cicle d'exposicions a Cardedeu amb l'Art Vigent 2009.